Bueno, el domingo pasado se hizo un gran partido, se ganó 4-0. El equipo estaba lógicamente muy concienciado, querían ganar y querían ser campeones y lo han sido. Ya hacía 2 o 3 años que trabajaban muy bien y querían llegar a este momento y han llegado. Yo felicito a toda la plantilla y técnicos porque realmente han hecho una gran temporada y se merecen ser campeones. Yo creo que por fútbol, por compañerismo, por cómo han trabajado, por todo, pienso que es un campeón bien, pues muy bien, fabuloso. Yo como presidente estoy muy orgulloso de este Cardedeu que tenemos hoy en día. Te quería comentarlo, ha sido una temporada completa. Terminamos el centenario que también fue un éxito total. Hemos tenido una afición que, como se ve por aquí las gradas, ha acompañado al equipo a todas partes prácticamente y por lo tanto no solo hemos tenido la finalización del centenario, que ha sido muy bueno, como digo, hemos tenido el primer equipo campeón antes de terminar, 3 jornadas antes de terminar la temporada, la liga, perdón. Pero no solo eso, yo creo que podemos estar orgullosos, yo presidente el primero y el resto de socios y aficionados, porque si todo va como prevemos tendremos 5 campeones más, o sea en concreto 2 infantiles, un cadete, un benjamín, un prebenjamín. O sea, habrá sido una temporada de éxitos total en lo deportivo, sobre todo en el fútbol base. En fin, en una temporada de campeón. Yo creo que es campeón a tope. Bueno, yo pienso que para Cardedeu sobre todo va a representar una cosa buena, deportivamente hablando. Cardedeu tiene mucha afición en lo deportivo, en lo cultural, en lo social. Yo creo que será una temporada muy buena en todos los sentidos y confío que nuestros socios, nuestra afición nos acompañen y haremos todo lo posible pues para pasear el nombre de Cardedeu pues con mucho orgullo por toda Cataluña. Exacto, yo también pienso como tú, primero hay que disfrutar, pasarlo bien y ganar si podemos, si no, veremos estado una temporada fabulosa en Primera Catalana, que ahora mismo es el máximo del fútbol catalán. Simplemente quiero dar las gracias un poco a todo, equipo técnico y si os repito, afición, porque ha sido un año fabuloso en todos los sentidos y sobre todo a la gente que nos acompaña el día a día, que bueno, han estado, tenemos varias peñas que se han creado este año allí en Cardedeu, la Peña del Suey y alguna más, que efectivamente han ayudado mucho a este fin de temporada. Actualmente la armonía es total, a nivel de todo, de jugadores, afición, técnico, junta directiva. Yo creo que todos se merecen estos éxitos. ¡Vamos! ¡Entra!
Cardedeu, bien! Buena, buena, Asti, buena. Qué buena. ¡Pum! A la primera. Buena, buena, Paico. Ve al otro lado. Qué buena. Home, la veritat és que la setmana passada va ser un dia de celebració. La veritat és que agraïm al club i agraïm a la penya del SUI que ens venen ajudant durant tota la temporada, que van poder replegar més de 1.200 persones, ens han arribat a dir. I la veritat és que molt contents. La veritat és que plantejàvem el partit que si guanyàvem eren campions i poder-ho fer a casa amb tota la nostra afició va ser una setmana molt i molt maca. Sí, bueno, amb la tònica d'aquesta temporada, nosaltres sabíem el rol que teníem en aquesta temporada i sabíem que on havíem d'anar a jugar havíem de lluitar moltíssim, més que futbol havíem de practicar.
Però bueno, també potser dona més mèrit a les coses que fem, de venir a camps com aquest, que són complicats perquè la gent va fort, i sortir amb un 0-5 i imposar la nostra manera de jugar, la veritat és que diu molt del que fem. La clau és el treball, perquè tu ben saps que portem més d'un any, són 2 temporades que portem intentant lluitant per aquest objectiu, i la veritat és que hem treballat més que ningú, i això ho podem dir traient pit, que hem sigut els que més hem treballat, i el compromís que tenim cap al club, cap al cos tècnic, cap a nosaltres mateixos, ens ha dut a on hem arribat, a ser campions. Lògicament, si no tenim qualitat, no ho podríem haver fet, i per això tenim la plantilla que tenim, però sense treball, sense compromís, hauria sigut impossible. No es baixarà perquè jo penso que hi ha molta qualitat dins de la nostra plantilla, i si segueix el bloc, esperem que segueixi. La veritat és que amb el treball i el compromís estem convençuts que podem fer grans coses. Però bueno, primer anem a celebrar i a disfrutar del que queda, i ja l'any que ve ja veurem. Esperem, perquè contra més jugadors segueixin, però també deixa'm dir que si no segueix el cos tècnic, que és jo penso el principal responsable de tot el que hem fet, és com el jugador més important al cos tècnic. No parlo només del Jordi, parlo de tot el cos tècnic en general, que són els que ens permeten i ens ho faciliten tot, perquè nosaltres, que després som els que estem dins del cap, ho tinguem el més fàcil possible. Però sí, intentem que el bloc segueixi, tant partint i iniciant des del cos tècnic, i a partir d'aquí, si segueix el cos tècnic i els jugadors, jo penso que podrem fer grans coses. També ajuda que molts dels jugadors del primer equip també són entrenadors de la base i ajuden a replegar els nens, els pares, i digues que no, nosaltres ho agraïm moltíssim, perquè com ens sentim molt identificats amb aquest club, el fet que nens petits i els pares ens puguin acompanyar i compartir amb nosaltres aquestes coses, diu encara més de tot el que estem fent. No, patir potser per l'excés d'atenció que va haver-hi, però futbolísticament entenc que vam estar a gran nivell, i el que tu deies abans, amb l'empenta que ens genera a nosaltres un equip tan jove com el nostre, la grada plena, amb molts nens animant, doncs evidentment la cosa podria haver semblat que fos, diguéssim, fàcil, però en absolut. El futbol sempre és complicat. Històric i molt satisfactori en el sentit que som molt conscients que portem 24 mesos amb això. Llavors, potser el que queda és això, que aquest any s'assoleix l'ascens, primera catalana, però els que som responsables del que acaba passat aquí, jugadors tècnics, directius, direcció esportiva, i aquest any afortunadament una massa social increïble que ens ha portat del bracet, doncs som molt conscients de l'esforç que ha suposat i doblement, diguéssim, compensats per aquesta fita que comentes. Aquí, això em refereixo, hi ha una constància amb la dedicació de tothom, difícil de quantificar, per no dir impossible, i que dona fruits a nivell d'haver assolit un repte important, però fa setmanes que nosaltres tenim la sensació que futbolísticament hem anat recollint tot allò que entre tots hem anat cultivant. Doncs això, la constància, la capacitat humana que té aquest grup per resoldre problemes que han anat sorgint, com és obvi, la competició sempre porta situacions imprevistes, intentes gestionar-ho tot, és impossible, i aquí és on apareix el valor humà d'aquest grup, tant tècnics com deia, com sobretot i principalment els futbolistes ens han facilitat moltíssim el poder arribar fins aquí. No està tancat perquè no està plantejat, llavors en el moment que es plantegi, doncs evidentment se li donarà solució a aquesta situació. A hores d'ara, com et deia, ens ocupa moltíssim el rival de la propera setmana, sembla una obvietat o sembla potser, no sé, difícil d'entendre, però ens ho plantegem d'aquesta manera. Tenim moltíssima feina a preparar partits. Paral·lelament, evidentment, haurem d'afrontar aquesta situació quan es doni. De moment no s'ha donat, l'afrontarem amb la tranquil·litat de la feina ben feta. Tinc ganes d'escoltar i de que es doni valor a tot això que s'ha fet i que cadascú, des de la seva perspectiva, faci un plantejament el més correcte i coherent possible, i en aquest espero que ens podem trobar. Per mi era un gran repte perquè, com tu deies, acostumem a parlar de l'entrenador i en aquest cas concret és res més lluny de la realitat. Som 8 persones. 8 persones vol dir moltíssima feina, moltíssima coordinació entre nosaltres per intentar fer les coses ben fetes, cadascú amb les seves responsabilitats. Tinc una gent al costat que no té preu, té una capacitat, com us deia, una dedicació de treball brutal, una capacitat per intentar interpretar allò que ens convé més en cada moment. Jo el que faig al final és canalitzar les idees d'uns i altres, però els que realment donen qualitat al que acabem fent són cadascú de nosaltres dins de la seva responsabilitat, que és moltíssima,
i els jugadors en última instància, però en primera línia de fer exactament el que toca. I l'exemple d'avui, tu ho deies, potser no hi havia una necessitat competitiva, però aquests tenen molta gana de futbol, han preparat la setmana, com deia, com sempre, i a partir d'aquí, evidentment, quan tens un cos tècnic com aquest, que no ens permetrem mai de relaxar-nos ni un moment, doncs facilita moltíssim les coses. I t'agraeixo que facis aquesta menció perquè acostuma a ser poc habitual. Jo m'esforço en que la gent entengui que no només és Jordi López en aquest cas, que per mi és un plaer, evidentment, soc de Cardedeu i assolir un ascens com aquest, doncs evidentment per mi ho és, però quan ho has compartit a tanta gent i la responsabilitat és tan, això, a parts iguals, diguéssim, compartida, doncs la satisfacció és immensament major. Preparem els jugadors amb una bona pretemporada, intentant treballar aquells aspectes que creiem i decidim amb l'entrenador, amb en Jordi, amb l'Esteve, els aspectes aquells que creiem oportú, donem una bona base per intentar començar el més fort possible i durant la temporada vas valorant una miqueta l'estat físic dels jugadors i també vas donant intensitat o més protagonisme a l'aspecte del volum en funció del rival, de la situació en la classificatòria en aquest any, per exemple, i a partir d'aquí vas donant més importància a un aspecte a un altre, sense deixar de banda la importància del treball tàctic que coordinem conjuntament amb en Jordi i amb l'Esteve. Sí, ja nosaltres els hi vam passar un petit pla d'entrenament previ a la nostra pretemporada per intentar assolir uns nivells mínims òptims a nivell de físics, diguéssim, a nivell de força i a nivell de cardiovascular i així poder afrontar l'inici de temporada amb més garanties possible per poder assolir l'objectiu que era clar, el de pujar. Ha respectat bastant, la veritat que ens hem capficat bastant en el treball de prevenció de lesions, intentem que cada setmana, o si no es pot cada setmana, cada 2 setmanes fer un petit treball de prevenció a nivell de força amb els jugadors per intentar evitar sobretot les lesions més a nivell muscular, ja sigui d'isquiotibials o quàdriceps, fent treballs òptims per poder garantir-nos que no hi hagi lesions, perquè al final l'important és comptar amb més jugadors possibles durant més setmanes. Molt. La veritat és que tant en Jordi com l'Esteve com els jugadors ens fan sentir importants en aquesta fita. I no només és en Jordi, no només és en Beltrán, no només és en Paito, és tot l'equip, tant jugadors com equip, diguéssim, tècnic. Sí, amb més ganes. Jo he jugat allà, m'he criat allà, ja vaig començar a la base, he estat jugador des de la base fins al primer equip i ara com a preparador físic poder et fa també més il·lusió poder formar part d'aquest equip que ha assolit aquest objectiu tan important pel club. A Cardedeu, al poble, la veritat és que jo la setmana passada vaig tenir la sort de poder viure en primera persona el camp, la gent, i la veritat és que mai havia vist el camp tan ple i fa goig poder treballar i formar part d'aquesta fita. I tant, la veritat que ja portàvem molts dies treballant per aconseguir-ho i la setmana passada per sort ho vam aconseguir i sí, una satisfacció personal i col·lectiva molt gran i sí, és el que t'ho dic, vaig vindre per poder pujar i s'ha realitat. O sigui, molt content. La veritat que sí, un ambient increïble i ja avui s'ha vist amb la Lliga guanyada en un camp que vens a jugar i tal i et venen, 50-60 persones en un autobús que un diumenge a la tarda que et pots quedar al sofà i venen a animar-te amb els bombos, amb les banderes i això s'ha d'agrair. La veritat que durant tota la temporada ens han apoyat i és una gran part de l'ascens. Que els veus unes setmanes competint i no posen l'actitud o les ganes que ens posen contra nosaltres, però és normal. A ningú li senta bé fer el passillo, a ningú li senta bé que vingui al campilló i et fiqui l'alfombra, jo ho entenc. Però nosaltres sortirem a competir, com cada partit, i avui s'ha demostrat. Un rival que ara ja ha baixat i nosaltres ja estem pujats i hem competit igual. Que ens ha costat? Sí, però amb treball jo crec que es pot treure. Sobretot el treball, perquè treballem una bogeria, la veritat. I segon, per mi, el cos tècnic. És algo fora de la categoria.
jo crec que no tenen nivell per aquesta categoria, tenen nivell per categories molt més altes, no diré altres noms, però molt més altes, i jo crec que és el punt més fort, és el 80% de l'ascens. Després sí, tens jugadors que, amb molta edat, tens el Pichichi de la Lliga, tens a Beltrán, tens a Mil, tens molts bons jugadors, però per mi el treball i el cos tècnic és el fundamental. Per mi, una alegria personal, crec que és el 5è ascens i la 4a Lliga, per tant, amb Jordi ja vaig estar a Mollet i vam estar a punt de pujar a tercera i per sort hem pogut fer-ho aquest any.